Escoltes Ràdio Llançà. Els articles del reporter de la República del Cap de Creus. Bona tarda, senyor Lluís Landó Tendé. Hola, bona tarda. Què tal, senyor radiofònic? Ara mateix acabo de sentir que no sabia com adjetivar aquests articles que fem. No, és que clar, són entre filosòfics i... És clar, però filosòfic, però ha dit... filosofades. M'estimaria més que no fossin de fades, que fossin salades. Perquè tinguessin el puntillo aquell, Perquè, esclar, de fat, ja diem que en català aquí té un fat, té una perda, una cosa així distreta. Això no, m'hauria quedat més bé filosòficament unes salades. Filosofies de la República del Cap de Creus. És veritat, fem el que podem amb aquests articles que trobareu com cada setmana. Demà a la venda a totes les llibreries. Sí, ja li diré jo el nom, no sé si és Carràcies, les veus del Cap de Creus. Avui me n'en recordava. Mira, bojos fan bitlles. Bueno, doncs el meu director està molt content. Han augmentat les vendes? Es mantenen després d'aquell estirón que van fer al principi, doncs ara tenim una clientela assídua que compra el diari, a part de les notícies brillants que s'hi poden passar a cometre allà en el Cap de Creus. Si la cosa no baixa ja és bona. Sí, intentarem que no baixi pas, perquè sempre hi ha coses noves aquí al vostre poble. Ara també passen coses perquè teniu eleccions, però... Eleccions? Sí, l'altre dia el meu veí, amic, literat i també paraulístic, em va dir que havien netejat el Carrefour aquest aquí, el passadís aquest amb una màquina, havia quedat molt maco. Quin Carrefour? Aquest passadís que hi ha aquí a tocar... El carreró. El carreró. Això, m'havia distret jo, com que tinc que anar a comprar aquesta tarda, però bueno, doncs havia quedat molt bé i es fan cosetes, cares a les eleccions. Van bé. Eleccions hi haurien d'haver-hi cada any. Sí, ara totes funcionen. Hola, guapo! Hombre, ja la trobava a faltar, pensava. Veig que vostè em saluda, doncs avui em saludo jo. Perquè jo no vull mai abusar de la confiança d'una dama com vostè. Ai, abusi! Abusadora. Lladrona. Abusadora. Bueno, que després s'enfada aquest home. Sí. Senyor Lluís, de què parlarem avui? Doncs, no és per qüestions polítiques electorals, però a la República del Cap de Creu han fet una novetat. Han posat un avenç científic a la plaça de Major. I han instal·lat una càmera de vigilància. Ai, mare. I l'article, després de veure aquesta càmera instal·lada de vigilància, doncs he volgut fer un requeriment mental de per què tota aquesta vigilància, què ens comporta, com a l'estatus superior a nos... A mi li haig de dir que m'agrada molt la gent que fa requeriments mentals. Sí, i... Doncs que la gent superior a nos es preocupa per nosaltres en moltes coses que irem desgranant. I després aquesta preocupació pel nostre benestar i la nostra seguretat, de vegades veiem que també ens comporta unes retallades una mica libertàries, però tot això estarà englobat en aquest article. Doncs canti'm. Cantaré, si la veu m'ho permet. Aquest article d'avui s'ha titulat Càmeres, escàners, evolució, extorsió. I comença així. A la RCC han posat una càmera de vigilància a la plaça Major. Ha creat una gran expectació. Fins i tot, al passar, la gent saluda. Som a l'època del control i la vigilància i al mateix temps a l'era de les lleis per a protegir el dret a la intimitat, a l'honor i a la discreció. Sembla incompatible, però és comprensible. En la comunicació hem arribat a un moment en què pillastres i bergants venen l'intimitat de famosos i personatges públics sota la llicència de que la notícia privada del personatge és d'interès públic. Tot això ve demandat per una societat que basa
la notícia, la primícia i l'actualitat en el pit, el cul, el nas, el crido, la crida de certs engendres populars que en realitat aporten un 0,0 d'interès pels seus propis coneixements i que donen valor i van estenent la moda del descobriment anodí. Així, faríem que el més interessant de la vida del genial inventor de les pólvores contra la tonteria política fos la foto que hom descobreix que té un ou pelut i un de pelat. A causa d'aquesta venda del que és privat o personal, s'han establert lleis i un exèrcit de pressions per part de certs grups sociològicament evolucionats per tal de preservar l'intimitat de l'individu. Però en realitat, a qui o a què es vol protegir amb aquestes lleis? El pare i la mare que passegen amb els fills, el xicot amb la xicota, poder el casat o la casada que es troben d'amagat amb els seus amants podrien tenir certa por a les càmeres. O el lladre, l'assaltant, el venedor il·legal, el maleant, els brètols i els violents poden tenir por d'ésser filmats i vigilats. Encara que de vegades, gravats infraganti, les imatges no són admeses judicialment degut a algun error burocràtic o per la vulneració d'alguna intimitat. Jo, per exemple, m'he de sentir coaccionat per la càmera de vigilància de la plaça Major quan vaig fins a Cal Llibrer i fullejo les revistes sense comprar-les. M'he de sentir ferit en el meu honor sent enxampat mirant el Chachichocho, o encara més, i si mirés el Chachipito. Quina por! Les persones que hi ha darrere les càmeres es podien vendre les imatges de les nostres perversions literàries, o fer-ho córrer per tot el poble, i els nostres conciutadans ens assenyalarien amb el dit al passar, o es bufarien les orelles a la nostra esquena. De fet, però, les nostres accions només tindrien el valor que els nostres veïns els hi volguessin donar. Per tant, la malaltia resideix en la societat mateixa. La controvèrsia dels nous escàners dels aeroports, en què l'escanejat apareix quasi a pèl, ve donada pel veritable pudor que pot sentir la persona escanejada? O, per al contrari, pel perill de que algú pugui vendre les imatges de tal o qual famós, descobrint si té la sardina més grossa o més petita, o el cos d'aquella estrella amb pilota picada radiogràfica. El comprador podria pagar una fortuna per tal de poder esbombar les imatges en primícia a una societat imbècil i babosa, famèlica d'informacions i de notícies talment idiotes. Però aquesta necessitat de saber i descobrir intimitats del veí no és nova. El que passa és que l'individualisme i la manca de relació directa amb els nostres conciutadans l'ha pervertit. La societat sembla que ha perdut la confiança amb el pròxim. No hi ha amistat generalitzada i íntima. Amigos de caga i mea, que diria el meu veí. Ara, amb prou feina, sabem res del veí del pis del costat. El que no s'ha perdut, però, és la necessitat de tafanejar en la vida d'altri. I com que no xafardegem per nosaltres mateixos, perquè és antiquat i de poble, i ens ho impedeix una hipòcrita i escèptica individualitat, ens servim dels venedors d'intimitats alienes. Aquests dispensadors de futileses quotidianes dels demés ens posen a la vena i a domicili la ració de safreig i misèries davant la por i la ineptitud que ens priva de preguntar el que tenim més a prop, burro que et fa mal. L'evolució dels caganers i comunes públiques romanes, on es parlava i es discutia de tot, fins als vàters particulars individuals d'avui en dia, això il·lustra el tarannà de desconnexió entre les persones com a unitat social. No voler participar en directe i en primera persona en els merders dels demés
ha fet possible que prosperés aquest negoci de la xafarderia a domicili, tal com ha anat desapareixent el costum de donar un cop de mà al veí, fins i tot immissint-se en els seus assumptes. Càmeres i escàners, privacitat i intimitat en confrontació. Són les restes de la descomposició d'un cert esperit de germanor social, amic o enemic, cultivat antany. La germanor social serà substituïda, sens dubte, per una germanor informàtica i tecnològica, una mena de Big Brother social. Combatre xivatos, espies, delators cibernètics i venuts telemàtics progovernamentals serà la nova lluita. Però què hi voleu fer? Tanmateix, hem d'acceptar la vigilància per la nostra seguretat, diuen. I ara, aquí i allà, trobem que tothom vetlla per la nostra seguretat. Encara que de tanta seguretat que ens volen donar, a mi em sembla més una tapadora, ja sigui per la incompetència del que me l'ofereix o per expulsar-se les culpes, problemes i complicacions de sobre. Algunes botigues i supermercats, per la meva seguretat, no admeten bitllets de 200 euros. No ho fan perquè ells no tinguin problemes de canvi, ho fan per mi. Si no vaig a comprar amb bitllets de 200 euros a la butxaca, no me'ls podran robar, ni jo els podré perdre. Quina amabilitat! Algunes administracions i empreses, quan les truques per telèfon, et diuen que per la meva seguretat podran gravar la conversa. Ells decideixen si en aquell moment és més segur gravar per mi o no. Una decisió unilateral que em deixa sense opció de rèplica si vull aquell servei. Amb tot, haig de saber jo, ignorant de mi, que si em convé o no la gravació. Sort que ells ja decideixen pel meu bé. Quina responsabilitat. I recordo d'aquella època que la DGT, fa uns anys, quan els aparells de pagar amb targeta de crèdit ja començava a ser d'ús corrents, ells encara no en tenien. Home, tenia que pagar les multes en efectiu, ja que no acceptaven targetes. Avui en dia, en canvi, no perquè ells no hagin de comptar i tenir cura dels diners recaptats, sinó per la meva seguretat. Només es pot pagar en targeta. En una administració de l'Estat no accepten la moneda de curs legal. Poder tenen por de que m'equivoqui a favor seu i que se'm transpaperi un bitllet de 500 euros per pagar l'ITV, per exemple. Oh, quina eficàcia! Ara, amb l'ús massiu de correus electrònics, s'ha hagut d'establir unes certes lleis i normes per la meva seguretat. L'altre dia vaig rebre un correu d'una administració catalana, com hagués pogut ser de qualsevol altra persona, que al final del text deia advertiment, text legal. Aquest missatge pot contenir informació confidencial o legalment protegida i està exclusivament adreçat a la persona o entitat destinatària. Si vostè no és el destinatari final o la persona encarregada de recollir-ho, no està autoritzat a llegir-ho, retenir-lo, modificar-lo, distribuir-lo, copiar-lo ni a revelar-lo el seu contingut. Si ha rebut aquest correu electrònic per error, li preguem que informi el remitent i l'elimini del seu sistema de missatge i el material annex que pugui contenir. Gràcies per la seva col·laboració. Ai, caram! Podia entendre que una empresa privada volgués expulsar-se les puces en cas d'error, però que l'administració de l'Estat carregui el mort dels seus possibles errors en una tramesa de correus electrònics als ciutadans em sembla una cosa una mica seriosa. En cap racó de la nota veig que es parli sobre les responsabilitats del que ha comès l'error de l'enviament de la correspondència. Però és clar, tots som humans i ens podem equivocar. Al final, tots aquests avenços en la informació, vigilància, seguretat i control per la nostra seguretat també van reduint la nostra llibertat d'expressió
anarcoindividual. Desapareix l'individu divergent. La democràcia, com forma de govern modern, esdevé enorme, asfixiant, invasora i venuda al vot col·lectiu. Diuen que els humans han de ser governats en societat i que la democràcia és la millor de les pitjors formes de govern. Em queda el dubte de que si no fos millor un govern llibertari anarquista. És clar que pels interessos generals de la democràcia és el millor, ja que els governs en democràcia es mouen per la força de milions de vots. I també ho és pels rics i milionaris, ja que els governs en democràcia s'arrosseguen vers el capital. Tots aquests anys de democràcia a Espanya i a Catalunya han emmanllevat la llibertat d'expressió individual per cedir-la a l'opinió de les masses. Llepar el cul a les masses dona vots. En els primers anys de democràcia, quan encara era fresca i lliure, innocent i no pervertida, la llibertat d'expressió també ho era. Avui en dia, en canvi, s'ha d'anar molt en compte amb les opinions personals. Tota mena d'associacions, grups, plataformes, agrupacions, colles i moviments socials han après que els governs tenen basar a les accions i respostes d'un cert número de persones. Paraules com homòfob, masclista, feixista, feminista, antisemita, antimusulmà, racista, han esdevingut una arma per revetllar-la airadament contra el qui pugui expressar una opinió, amb raó, sense, contrària o divergent d'un grup a un altre. Anys enrere ja havia passat que grups o faccions utilitzessin les paraules com comunista, rojo, antigovernamental, anticlerital, desviat, maricón, gos jueu, independentista de merda i tantes contra altres persones que ara sembla que alguns volen tornar a posar en vigor. Veiem com la història continua i es refà en ella mateixa amb tots els seus tics podrits. Pensar que la democràcia ens portarà cap a uns nivells de llibertat personal acceptables és un miratge. Un dels més clars exponents sobre l'estat de la llibertat de la societat és la seva música. Als primers anys, en plena democràcia, existia una forta llibertat d'expressió. Potser producte de la puresa i la novetat del sistema. Els músics escrivien lletres de cançons de tota mena i els audiovisuals, fins i tot els governamentals, com TV1 i TV2, aportaven al públic aquesta innocència i esperit d'obertura i llibertat. Ho demostra que les Vulpes poguessin cantar «Me gusta ser una zorra» a la primera, o a Siniestro Total, cantant «L'Ayatola no me toques la pirula» a la segunda. Ara per ara, sabem imaginable tal cosa. Si no, pregunteu a alguns cantants de rap injuriosos. Quantes associacions, col·lectius i tals i quals no s'aixecarien cridant la seva opinió en contra? Ara, l'any 2019, s'ha d'anar amb peus de plom per no ferir sensibilitats molt sensibles. Loquillo ja no canta La mataré. I si fos ara, ni s'atreviria a compondre-la. Qui cantaria Las tetas de mi novia tienen cáncer de mama? Això, ara que és un tema d'actualitat, Los toreros muertos, això no és adient. La cançó El seminarista i los Boys Scouts ja no és ni religiosament ni militarment acceptable. O Mata un mono, mata un inglès, és políticament incorrecte. O Salve, o Quiero ir a Roma a matar al Papa, que yo no fallaré como el tonto de Aliaca. I aquestes altres tantes i tantes, Es veu que les paraules fan molt de mal i ens hem de protegir d'elles. No així de la fabricació i venda d'armes, mira per on. En democràcia s'ha de ser molt correcte. Hi ha tantes susceptibilitats que ens poden ferir que al final només es podrà parlar del temps, amb permís i sense ofendre els meteoròlegs, és clar.
La llibertat d'expressió anarcoindividual desapareix. Evolució o extorsió? Senyores i senyors, preparin-se 2 ditets i siguin benvinguts a l'educada vaselinada col·lectiva. Ai, quina por. Aquí fora hi ha la Policia Nacional i la Guàrdia Civil per detenir-lo. No giri. No, dissimulem, Parli en francès quan surti. Oh la la, les enfants de la patria. Fantàstic, una setmana més, una crítica social impecable. Gràcies. I molt de moda, perquè és veritat, ni les pel·lícules que es feien fa 30 anys es podrien fer. Oh, ja ha vist vostè amb la pel·lícula els problemes que va tenir aquella que ho han dit ara, la censurada, la del crimen de Cuenca, aquelles històries, Sí. Ai, abans amb en Franco Pla, jo me'n recordo, allà darrere aquella cantonada, com el mossèn retallava els fotogrames en què el senyor feia la mà així una mica massa avall, jo tenia la finestra a sobre i veia el mossèn amb la sotana allà, cop de tidora, jo pensava, què fa? Els mossens per sota la Susana, no, la sotana. No, més aviat per sobre la Susana. Bueno, No, ens estem embolicat. Per sota la sotana han fet moltes coses i encara en fan, em sembla. Ai, que parli... Això no és pas el meu programa, És aquest senyor. Ai, ara m'he embolicat, jo. No es fiqui vostè, perquè diu coses sense sentit. Ens fotrà l'Església a sobre. Sisplau, això ho digui la República, però no aquí. Aquesta ràdio es pot dir tot el que es vulgui. Senyor Lluís Landot, una setmana que més... Ai, ens agrada dir una forta abraçada. Estem molt lluny. Una setmana més impecable. Gràcies. Bona crítica. Demà la podem llegir a les veus del Cap de Creus. Sí, senyor. I si no, per si de cas, que és gratis. Les veus no, és en pagando, El podcast és gratis. Demà penjarem el podcast. Sí, sobretot escolteu els podcasts. Podeu trobar a radiollanca.cat o, si aneu a Instagram, a la bio de Radio Llanca, en allà hi ha l'enllaç per arribar als podcasts. Allà, Radio Llanca. Radio Llanca. Podríem fer... En aquesta societat de la informació, no hi ha la C trencada. No hi ha ni la C trencada ni els accents tancats. És mentida, això us ho fan creure, perquè jo, l'hàbit de la programació, sé que hi ha el mapa de caràcters que es pot fer servir. En una adreça de correu electrònic, no. No es pot fer servir el mapa de caràcters. Amigo. Ja per això me'n feia tanta il·lusió el bàsic 1.0. Molt bé, la setmana que ve hi tornem. Ens trobem aquí. Molt bé, guapo! Perdona que t'interrompi, però és que si no tinc temps de dir-te adéu, guapo! Passi-ho bé.